Comencen les obres a la teulada de l'Espai Firal de Morella, unes actuacions que compten amb un pressupost de quasi 200.000 euros finançats per la Diputació de Castelló, l'Ajuntament i l'asseguradora. El consistori Morella espera que estiguen enllestides a mitjan del mes de juliol per poder començar la darrera fase i poder albergar activitats durant l'estiu. A poc, les noves tecnologies també es van introduint en el món de la ramaderia. En aquesta ocasió, els ramaders de la comarca dels Ports, a través de l'associació Rúmicas, han pogut aprendre més al voltant de la realització d'ecografies a les ovelles, una tècnica per millorar la rendibilitat i eficàcia dels ramaders i les seves explotacions. La 8a edició del concurs de microrelats Sergio Besset està en marxa amb termini per enviar les obres fins al pròxim 30 de juny. Enguany, donades les circumstàncies de la pandèmia, la paraula clau és virus i com en els anys anteriors hi ha dues categories, una de microrelat i una altra de tuirrelat. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels ports. És divendres 18 de juny. Comencem! Des del mes de gener, el País Valencià va iniciar una tendència descendent en la pressió hospitalària. Això ha generat que a hores d'ara sols hi hagi 19 persones ingressades a les unitats de cures intensives, un fet que no es donava des del passat mes d'agost. Pel que fa a les hospitalitzacions totals, hi ha 111 persones ingressades, 17 d'elles a la província de Castelló. En l'última actualització, Sanitat ha registrat 207 nous casos de coronavirus, 9 a la província de Castelló. En total, hi ha uns 1.937 casos actius, el que suposa un 0,47% del total de positius. En l'últim comunicat també s'han registrat 205 altes i cap defunció. Així, el País Valencià continua sent l'autonomia amb la millor dada d'incidència d'Espanya, situant-se en 39 casos per cada 100.000 habitants. Comencen les obres de reparació de la teulada de l'Espai Firal, que s'iniciaran amb el fals sostre interior i continuaran amb el teulat. La inversió aplega una quantitat propera als 200.000 euros i està finançada per la Diputació de Castelló, l'Ajuntament i l'asseguradora. Des del consistori esperen que es tinga tot l'edifici cobert i enllestit per a mitjan juliol i començar la darrera fase. Aquesta setmana han començat les obres de reparació de la teulada de l'Espai Firal de Morella, després de que al mes d'octubre unes fortes ratxes de vent arrencaren bona part de la coberta. Aquestes actuacions tenen la particularitat de que s'hauran de retirar les plaques de fibrociment, més conegut com a uralita, un material molt perillós i contaminant quan es trenca, i això s'ha de fer en forma cautelosa i especialitzada. Les obres comencen ara amb el fals sostre interior i seguiran amb el teulat. En primer terme, el que estan fent és llevar tot el fals sostre de l'interior de l'Espai Firal. N'hi ha que recordar que en aquesta actuació no sols renovarem completament el que és la teulada de l'edifici, sinó també el fals sostre. Les dates que s'estan barallant és que meitat del mes de juliol es tinga tot l'edifici cobert i enllestit per a començar la darrera fase. Ja començarà la instal·lació del nou sostre, que la previsió és per a que a meitat de juliol ja tinguem l'edifici cobert. A part d'això, encara faltarà el treball de aquest nou fals sostre interior, que les previsions que tenim és que per a meitat juliol, a meitat agost, perdó, que puguem tindre altra vegada en funcionament ja d'una manera correcta aquest edifici. Faltaran també treballs d'electricitat, d'acabaments interiors, però això és la previsió. Esperem que se desenvolupi el millor possible i, com diem, en les pròximes setmanes anirem veient tota aquesta evolució i per això s'ha fet també aquesta perimetració exterior de l'edifici. Les actuacions amb una inversió propera als 200.000 euros a càrrec de l'empresa Omega Ingenia estan finançades per la Diputació de Castelló, l'Ajuntament de Morella i també l'asseguradora de l'edifici. Estem parlant d'una inversió de més de 200.000 euros, dels quals
100.000 euros a aportar a la Diputació, no?, en aquesta sol·licitud d'ajuda degut a aquesta intervenció d'emergència. I també hi ha una altra part important que tindrà que aportar l'empresa asseguradora, en la qual doncs, estem tancant la xifra, no?, estem a l'espera de rebre la xifra, i evidentment doncs, la resta els aporta l'Ajuntament. Jo des d'ací, i ara que estem en l'inici d'obres, vull agrair doncs, el treball administratiu i tècnic que ha calgut fer durant tots aquests mesos, no?, que sempre aquests processos a tots ens fan llargs, però sí que podem dir que per part de l'equip tècnic de l'Ajuntament, l'equip administratiu, doncs, ha fet un gran treball per a tindre el projecte quan abans i fer també la licitació i l'adjudicació de l'obra a l'empresa. Va ser una licitació que es van presentar doncs, un nombre important d'empreses, i al final doncs, bueno, l'empresa adjudicatària doncs, és la que ha oferit també majors garanties tant en temps, en forma, en pressupost i la solució tècnica doncs, més adequada. Amb aquestes intervencions i els seus plaços està ara a l'espera de quan finalitzen les obres per a que l'espai firal puga albergar actes aquest estiu. Morella compta amb un nou dipòsit contra incendis. La instal·lació ubicada al Monte de Carrascals ha comptat amb un pressupost de 100.000 euros i pot albergar 300 litres d'aigua. Responsables del Consistori Morella, junt amb tècnics de la Conselleria d'Agricultura, Desenvolupament Rural, Emergència Climàtica i Transició Ecològica, han visitat aquesta instal·lació que forma part d'un pla que ha construït un total de 5 dipòsits en diferents municipis de la província de Castelló. Morella disposa d'un nou dipòsit contra els incendis forestals situat al Monte de Carrascals i que compta amb una capacitat total de 300.000 litres d'aigua. L'alcalde de Morella, Ramsès Ripollès, i el regidor de Desenvolupament Rural i Medi Rural, Joel Pasqual, juntament amb tècnics de la Conselleria d'Agricultura, Desenvolupament Rural, Emergència Climàtica i Transició Ecològica, han visitat el nou dipòsit de Carrascals, que està construït en un punt elevat per a una més fàcil càrrega per part dels helicòpters. És aquest un dels 5 nous dipòsits construïts a la província de Castelló. Com dius, estem en la construcció que està pràcticament finalitzada d'un depòsit contra prevenció d'incendis forestals. Com ja vam anunciar fa un temps, Conselleria va aprovar la construcció de 5 depòsits en tota la província de Castelló, un dels quals és este que heu pogut veure. Està al Monte Públic dels Carrascals. I bé, doncs que, com ens ha explicat el tècnic, està fet bàsicament en cas d'incendi poder fer ús d'ell els helicòpteros o camions autobombes. Està fet, segons ens han explicat, a un punt alt per poder facilitar la càrrega en cas d'incendis. I al ser un punt alt no hi ha punt d'aigua, normalment les fonts estan a punts més baixos, però el que han fet, com també heu pogut veure, és una captació a través d'un formigonat d'un tros de pista, una pista que està dins d'un dels tallafocs del Monte Carrascals, i serà el que permetrà pues, l'omplida del depòsit. A més, ha intentat que el dipòsit siga fàcilment visible des de l'aire i pròximament s'omplirà per ja tenir-lo en condicions per al seu ús sense esperar a properes pluges. Com a complement a la construcció del dipòsit, també s'ha fet un nou abeurador en aquesta zona. El depòsit està de blanc perquè l'helicòpter des de metres de distància el pugui veure i pugui acudir el més pront possible en cas d'incendi, i també ens han explicat a la part de baix hi ha una captació per poder carregar les bombes. També està allunyat del depòsit, està a una zona més baixa per poder tindre pressió d'aigua i poder carregar. I res, el depòsit crec que ens han dit que té una capacitat d'uns 330.000 litres d'aigua. Ara sí que es farà una primera omplida per part de l'empresa perquè estigui ple, i després, posteriorment, esperem que en les pluges es vagi replenant. També ens han explicat, com podeu veure, hi ha s'ha construït un abeurador que va el que és, diguem, el sobradero del depòsit per a poder veure tant animals dels que porten l'aprofitament de pastures com animals salvatges. A més, s'han plantejat diferents mesures de millora de la biodiversitat de la zona amb l'eliminació d'algunes plantacions de pins de les dècades dels 50 i 60, amb la finalitat d'afavorir el creixement de la vegetació autòctona de la zona. Cal comentar que el Monte de Carrascals és de titularitat pública i s'han realitzat més inversions i millores com el condicionament de tallafocs i pistes d'accés. A més, també s'han millorat bases existents
per part de la Societat de Caçadors El Maestrazgo. La tecnologia i la ramaderia s'uneixen per millorar la seva rendibilitat i eficàcia dels ramaders i les seves explotacions. A través de l'associació Rumicas, els ramaders de la comarca dels Ports han pogut aprendre més al voltant si una ovella està embarassada o no a través d'ecografies. Diversos ramaders de la comarca dels Ports estan aprenent a averiguar si les ovelles estan embarassades o no a través de fer-los ecografies. En una jornada de reproducció ovina, diversos joves ramaders dels Ports, a través de l'associació Rumicas, van participar per a millorar la rendibilitat i eficàcia del seu treball i també de les seues explotacions. Al final, un dels objectius que ens marcamos en Rumicas sempre és formar a los jóvenes i ajudar a los mayores. I en este caso, pretendemos que estos ganaderos jóvenes, con esta inquietud que tienen y esta ganas de aprender, de algún modo valoren la posibilidad de poder hacer esto en sus propias explotaciones por ellos mismos. Estoy convencido de que si son capaces de hacerlo, van a hacer muchísimas ecografías y el objetivo final que sus explotaciones sean muchísimo más rentables. La importància per als ramaders de fer aquestes ecografies és per a manejar les ovelles i tractar-les d'una forma o d'una altra, en temes com l'alimentació, en el cas de que ja estiguen embarassades. També per a traure-les de l'explotació en el cas de que ja haguen passat el seu període reproductiu. En la jornada es van provar dos tipus d'aparells, un dels quals diversos ramaders ja es van interessar d'adquirir per ells mateixa o també a través de l'associació. Son dos ecógrafos que son bastante sencillos. Yo me decanto más por el de la sonda convexa por una razón, porque es muy accesible a cualquier ganadero porcino lo tiene. Son ecógrafos que son baratos. El otro es un ecógrafo lineal que se usa más por vía rectal para vacuno y equino, pero que cualquier ganadero es una herramienta que puede ser accesible porque la puede tener cualquier vecino o incluso él. Son ecógrafos que están por debajo de los 2.000 euros y eso les va... Ellos, yo no digo que en una sola práctica vayan a aprender, pero que si se van familiarizando es una técnica que la pueden usar en su explotación. El veterinari que porta el control d'un ramat d'unes 35.000 ovelles explica com cada explotació és completament diferent, però que les ferramentes són les mateixes. Dependiendo de la explotación, de la mano de obra y del número de ovejas, hay explotaciones que van a un parto año y explotaciones que van a 5 partos al año. Eso ya depende del ganadero y depende de la explotación. Pero al final las herramientas son las mismas las que tienen que utilizar para conseguir unos buenos niveles reproductivos. La propietaria del Maset de Boix, on s'ha desenvolupat la jornada d'aprenentatge i col·laboració entre ramaders, explica la necessitat de fer aquestes jornades. Estic molt contenta de que hagi vingut bastants de ganaders d'ací de la zona a aprendre el que és una ecografia en l'ovella. Les portes de la meva casa estan sempre obertes i més per fer una cosa d'estes, no? Soró, qui es considera encara novata en aquest món, ja aposta per la unió del món dels ramaders, fet que ja es va poder comprovar en l'activitat que va acabar amb un dinar de tots els participants. Interessant per a l'hora de planificar l'explotació, tant lo de fer lotes parideres com també pel tema del menjar. Donar menjar pues, a la que més necessita, que és la que està prenyant, no? I després també pues, per descartar alguna ovella que no es quede preñar, pues la traus antes, que si tens que esperar a veure si a Braguera, pues tens que esperar 3 o 4 mesos més. Bueno, això és com tot, és fer pràctica, és fer vista, perquè això és la vista. Juli Bayot, ramader d'Ares, també ho valorava així després de poder comprovar in situ com funcionen aquests aparells. Jo tinc una menjadora en amarres que la utilizo per tot, per vacunar i per tot. Això no ho faig perquè no tinc l'ecògrafo, però que allí se faria molt més còmode que sí, perquè tu te fiques al cul de l'ovella i la tens davant i tens tota la llibertat. Així sempre te molesta un poquet els ferros del passillo. A més, en aquestes jornades es comparteixen les experiències i també les millors maneres de fer cada exploració. Lo más importante es que ya no lo valoran, sino que ellos mismos se dan cuenta que son capaces de hacerlo en las condiciones que puede ser una explotación del sector primario del medio rural. Es decir, aquí ya no hay barreras, aquí ya no hay fronteras, aquí ya no hay distancias. Aquí lo único que hay es ganas de hacer cosas novedosas que al final repercutan directamente en lo que sería la rentabilidad de las explotaciones. En la medida de nuestras posibilidades tenemos que intentar que el sector primario sea una opción de vida, que los que realmente han comenzado esta aventura se mantengan
porque al final son los que realmente fijan población, los que mantienen el medio ambiente, y de algún modo también demostrar que para gente que se quiere incorporar, que puede ser una buena forma de vivir, de trabajar, porque sobre todo lo que da el medio rural es calidad de vida. Honorio Carceller, el veterinari que ha impulsat aquesta activitat, defensa tots aquests avanços tecnològics en les explotacions per a que es pugui continuar treballant i vivint del camp i no s'abandonen aquestes terres dels porcs. Esport Ràdio i el Club dels Amics de la Ràdio conviden a participar en el concurs de microrelat Sergio Besser. Les bases estan publicades des del passat mes de maig i es poden consultar completes a la pàgina web Comarques Nord. El termini per enviar les obres finalitza el 30 de juny. Enguany, igual que en els darrers anys, s'estableixen dues modalitats de participació. D'aquesta manera es pot optar per un microrelat amb una extensió màxima de 250 paraules o també un tuit relat limitat als caràcters que ofereix la xarxa social. Donades les especials circumstàncies que estem vivint, la paraula obligatòria de la 8a edició del certamen ha de ser virus. El lliurament de premis del concurs de microrelats serà el mes d'agost. La secció juvenil serà premiada amb un cap de setmana d'aventures saltapins, una targeta amb valor de 100 euros i un lot de llibres per al guanyador, i el segon i tercer classificat tindran també un lot de llibres. La categoria adulta té per al millor microrelat un cap de setmana d'aventures saltapins, una targeta amb valor de 300 euros i un lot de llibres, i un lot de llibres també per als dos finalistes. Finalment, el millor tuirrelat s'endurà un cap de setmana d'aventures saltapins, una targeta amb valor de 100 euros i un lot de llibres. Els participants hauran d'enviar els seus microrelats a l'adreça electrònica concursbesser@gmail.com o publicar un tuirrelat a Twitter, incloent-hi el hashtag concursbesser21. L'agenda cultural dels pobles dels ports es va omplint d'actes a poc. Les activitats d'aquest cap de setmana estan marcades per la finalització del projecte Muntanyes d'Il·lusions de Pam Collado en diverses marxes solidàries amb el nom La il·lusió mou les nostres cames. A Morella, aquest mateix divendres a les 9 de la nit a la plaça de l'Ajuntament, acte de suport a les persones malaltes i familiars de la malaltia de l'ELA, amb la lectura del manifest, pancarta i enllumenat verd de l'edifici. A més, diumenge, la localitat celebrarà amb dues activitats el Dia Internacional del Ioga. Ens ho explica tot el detall la regidora d'Esports, Judit García. El dilluns, dia 21 de juny, és el Dia Internacional del Ioga, i així a Morella, per a commemorar-lo, pues, des de les monitores del ioga, no, ha sorgit aquesta iniciativa, que es tracta de fer dues sessions de ioga, una pel matí per a adults i una per la vesprada per a xiquets, el diumenge anterior a este dilluns, és a dir, el diumenge dia 20. La sessió d'adults serà així, a la sala de justícia, a les 9 del matí. Cal inscriure's perquè, bueno, com ja sabem, l'aforament ara està controlat, és un màxim de 15 persones, per tant, pues, sí que tot aquell interessat, persona interessada en participar d'esta sessió del ioga, pues, que contacte en Mar, la monitora, per a que el tingui en compte per a l'activitat. I el mateix per a la vesprada. A la vesprada, la sessió dels xiquets serà al club, al centre jove, i pues, el mateix cal inscriure els xiquets per a que no se supere aquest aforament. A banda de la sessió del ioga, pues, bé, tindran una sorpreseta que han preparat les monitores, o més ben dit, que han aconseguit les monitores, no? Que serà una cosa prou novedosa, prou especial per a totes aquelles persones aficionades al ioga. I res, esperem que s'apunte la gent, no? I que puguem commemorar de la millor manera possible este Dia Internacional del Ioga. A Portell, per la seva banda, arriba la marxa solidària La il·lusió mou les nostres cames, una iniciativa del projecte Muntanyes d'Il·lusions que tindrà lloc dissabte al matí. A les 8 del matí, sortida de la marxa de 12 quilòmetres. A les 8 i mitja, marxa de 6 quilòmetres i a les 10 i mitja, marxa infantil. A Benassal també tenim una cita esportiva. A partir de les 8 del matí, quinta Challenge BTT Marató, Diputació de Castelló. La prova també recorrerà els municipis d'Ares del Maestrat i Culla. A Vilafranca, per aquests dies, tenim una visita a la Palomita. Serà dissabte a les 10 del matí, amb sortida des de l'alberg La Parreta. I per la vesprada, a les 6, presentació del llibre de Fèlix Edo, lluny de qualsevol altre lloc, a la placeta de la Casa de Música. A més, durant el cap de setmana, a l'Abadia Seven es podrà veure l'exposició La sexta làmpara, la fragilitat de la memòria, i a les sales gòtiques l'exposició imaginària Fotografia Festival Elles tomen la paraula de Vórtice Foto.
I seguim amb Castell de Cabres, que aquest cap de setmana celebra Sant Cristòfol. A les 9:30 del matí, sortida de la Romeria des de Castell de Cabres. A les 11:30, arribada a l'ermita de Sant Cristòfol i a les 12, missa i benedicció de la prima. I acabem el repàs de l'agenda del cap de setmana amb Castellfort, que obrirà dissabte a les 12 del matí la piscina d'estiu. Pel que fa a l'agenda esportiva, en primera regional, diumenge, el Morella Futbol Club rebrà el Benicense al camp Fàbrica de Ginera a les 6 de la vesprada. I en segona regional, este mateix divendres, a les 9 de la nit, el Club de Futbol Vilafranca rebrà a l'Atzaneta al camp El Cerrito. Enfronta tenis dissabte a les 4 de la vesprada, Divisió d'Honor Vilafranca A, tenis Uixó al frontó municipal de Vilafranca i en segona divisió provincial, Torreblanca, Vilafranca B. Serà dissabte a les 4:30 de la vesprada al frontó de Torreblanca. Com cada divendres, un nou número del setmanari comarcal Notícies i al carrer, destacant en portada i com a tema de la setmana la presentació de les ajudes per a l'habitatge del vicepresident de la Generalitat, Rubén Martínez Dalmau. A més del recull d'informació de tota la setmana dels nostres pobles, ens porta l'entrevista amb Tere Segura i Manel Beiber, gerents de l'hostal de la Carbonera de Vallibona des de fa quasi 20 anys. La fulla del camp, la meteorologia i els esports completen la informació. La tronada d'aquest dijous ha fet baixar barrancs i fins i tot en alguns punts, com la fàbrica Giner, el riu ha tornat a eixir. En molt poc temps ha descarregat en força i bona part no es podrà aprofitar, però benauradament la pedra que l'acompanyava era de poca mida i no haurà tingut conseqüències per als sembrats. Sí que ha afectat algunes instal·lacions. A Morella la piscina queda tancada, ja que les escorrenties de les obres del col·legi van ser arrossegades fins a aquest espai. L'Ajuntament ha comunicat que probablement els treballs de neteja finalitzaran avui, però en qualsevol cas ja comunicarà quan pot tornar a donar el servei. De moment, la de la fàbrica Giner continuarà oberta. Les precipitacions van ser desiguals. Els punts on més aigua es va recollir van ser la Tinença, Vallibona o Catí, que mesuraven més de 30 litres per metre quadrat, Morella, que en va sumar quasi 20, i Sorita, on van caure més de 17,5 litres. I fins ací el temps d'informació d'avui. De seguida tornem amb l'actualitat de les nostres comarques. Altres canals per seguir pendents del que és notícia als ports són Esport Ràdio 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut, sort i que tinguin un bon cap de setmana. Este dijous els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 21 graus i una mínima de 14,5 graus la passada matinada, precipitació de 19,6 litres per metre quadrat. Vilafranca enregistrava una màxima de 19 graus i una mínima la matinada de dijous a divendres de 10 graus, precipitació de 5,8 litres per metre quadrat. A Cinctorres, temperatura màxima de 23 graus i mínima de 12 graus la passada matinada, precipitació de 4 litres per metre quadrat. Les temperatures a Forcall marcaven una màxima de 25 graus i una mínima esta matinada de 10,4 graus, precipitació de 8,6 litres per metre quadrat. A Portell, temperatura màxima de 22 graus i mínima d'11 graus, precipitació de 5,8 litres per metre quadrat. A l'Observatori de Sorita, la temperatura màxima marcava 25 graus i la mínima d'aquesta matinada ha enregistrat 10,4 graus, precipitació de 17,6 litres per metre quadrat. Al municipi de Vallibona, temperatura màxima de 22 graus i temperatura mínima d'11,8 graus, precipitació de 30,2 litres per metre quadrat. A Olocau del Rei, màxima de 20,3 graus i una temperatura mínima de 13,5 graus, precipitació de 6,2 litres per metre quadrat. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la temperatura màxima marcava 17,8 graus i la mínima d'aquesta matinada s'ha quedat en 12,7 graus, precipitació de 33 litres per metre quadrat.
Dissabte s'espera una jornada amb intervals nuvolosos, amb pluja escassa i amb manteniment de les temperatures respecte a les del divendres. Vents fluixos o moderats variables. Per diumenge, intervals nuvolosos però sense precipitacions, amb temperatures que es mantenen.